vegetació i fauna del bosc de la Devesa. Quan escoltem les paraules el bosc de la Devesa, ja ens podem fer una idea del que ens anem a trobar-hi. Arbres alts i frondosos que donen ombra als arbustos que amb altures de 2 o 3 metres creixen per davall. A més, per a completar esta selva, plantes enfiladisses i lianes s'emboliquen per damunt de tota esta vegetació, fent més impracticable el pas. Estem en la màquia mediterrània. Els nostres 5 sentits seran recompensats en un passeig per la Devesa. I podrem observar totes les tonalitats del color verd, mesclats amb tocs de flors grogues, blanques i roses, i fruits rojos i taronges. Escoltarem sons naturals com el vent, la remor de les ones i el cant sempre divers dels ocells. Els nostres pulmons s'ompliran d'aire amb aroma a mar. Plantes com la murta, el llentiscle i la sempreviva inunden el camp amb olors dolces i suaus. Podem passejar descalços per la vora del mar i notar l'arena apegada al nostre cos. O trobar racons on gaudir de l'ombra i l'ambient més fresc a l'estiu i estar arrecerat a l'hivern. Després de totes aquestes sensacions, segur que se'ns desperta l'apetit. A aquestes sensacions podem afegir la sorpresa de contemplar animals com ara conills i perdius que busquen menjar entre la vegetació, o que se'ns creuen la carretera de matinada una geneta, o notar a la nit l'àgil vol de les rates penades, o trobar un niu amb ous en un arbre, o haver de parar el cotxe per a deixar passar a una ànega amb els seus aneguets. Tots estos animals i més els pots trobar a la Devesa.